Però en temps de guerra i de crisi, que n'hem passat moltes, que la història no està plena, doncs això es va transformar en un substitut, que ara no cal que sigui un substitut, perquè ara podem escollir entre això i allò, perquè tenim la informació. No pensem que menjar una cosa elaborada amb garrofa és un substitutiu. Al contrari, si ara, per exemple, ho hem de mesurar per el preu, probablement serà més car el que sigui elaborat amb garrofa que el que està elaborat amb cacau, perquè clar, tenim una indústria per treballar tot això que hem estat explicant, doncs mundialment, molt establert, i llavors amb el tema de la garrofa no. Jo us he portat el que podríem anomenar-ne una nocilla, que està estupenda. Bueno, veureu que és diferent. Potser la primera vegada, com en moltes altres coses, el sabor el tenim una mica així, com de dir, ai, clar, no és xocolata, pensem-hi, quan ens toqui tastar la d'això. Doncs bueno, ara jo crec que el que... Passa. Mentre que potser obrim també una miqueta el de diàleg i de... si voleu fer preguntes o el que sigui, podem, que tenim bastantes coses per tastar, si voleu, ja sabeu que no queda bé parlar amb la boca plena, o sigui, com... Sí, però si vull dir, ara voleu preguntar coses, tasteu una miqueta. Aquesta és la de la pedra, la recepta original, que porta la farina i que ja la tenim a punt, però llavors aquests tortosa tenen una que està aromatitzada amb canyella i una que està aromatitzada amb vainilla. Sí. I llavors encara hi ha més marques de xocolata a la pedra, a l'Aragó també n'hi ha una. Hi ha algun pastisser que encara també en fa alguna, però no es podria considerar que sigui... Per exemple, Ametller també fa xocolata a la pedra. A Ametller vam tenir la sort que l'empresa Simon Coll, que és una empresa molt bonica que podeu anar a visitar, perquè a més també són una gent molt apassionada del món de la xocolata i dels que també han començat tot aquest moviment del vin tovar. I tenen... O sigui, hi ha gent que quan li agrada tant el seu ofici no els queda cap altre remei que actuar de forma altruista. I han fet un museu en la seva empresa en el que, bueno, evidentment que si anem amb nens, doncs ho entendran molt bé, però és que els grans ho entendrem també molt bé i serà molt, molt interessant, perquè a més està molt ben ambientat i tot plegat. I aquesta empresa doncs va comprar la marca Ametller, de forma doncs que no la vam acabar de perdre de vista, com moltes altres d'aquestes que estàvem parlant. Perquè clar, cada vegada que una empresa d'aquestes desapareix amb ella, és com a vegades saber quan es mor una persona gran, no? Perquè dius, ostres, però és una cosa que acabo de dir jo sempre. És una altra pàgina d'aquelles del llibre que ja està, no? Que ja l'acabem de perdre. Jo és una de les coses que a vegades m'agrada molt destacar. Per exemple, ara és un altre producte, però Bardinet és una empresa de licors, una multinacional molt gran, que té un catàleg que l'obres i et comença a recaure les ampolles per allà, perquè fa molt gollon de coses, però moltíssimes, moltíssimes. Però, al mateix temps, doncs, a dintre d'aquesta fàbrica tan gran, tenen uns espais on han anat comprant aquestes empreses que ja haguessin desaparegut, com Rompujol, a Gingiró, a Negrita i... me'n deixo una, eh? No, l'Ens del Mono està a la Teus Borne. Sí. Bueno, és igual, me'n falta una. Però han comprat els alambics, han comprat... O sigui, s'han quedat la... L'Estomacalbonet, sabia que me'n faltava una. I és com... Això és la gran fàbrica, i aquí, en aquest raconet, hi tenim la mini fàbrica, que funciona exactament igual que funcionava quan la tenien els antics propietaris. I aquestes coses... Bueno, jo crec que les grans empreses que són capaces de fer això, doncs també hem de tenir aquesta consideració de, com a mínim,
tenir aquest punt. No? És com Torrons Vicenç, que està fent una projecció de casa nostra a través del torró, que tots els guiris que venen s'emporten torrons, i això és una molt bona cosa per a tots nosaltres, inclús per als altres torroners, i a més, jo dic que posa com petites ambaixades, no? Perquè podem trobar una botiga a París, a Dubai, a Londres, no? I són com petites ambaixades de les nostres tradicions, i això també penso que també està bé. Bueno, us ha agradat la xocolata a la vena? Sí, sí, sí. I ara, digues. Mira, amb les dues coses, originàriament era amb aigua. Amb aigua. Sí. A mi, clar, jo em vaig educar amb la xocolata de vena, que feien amb llet. Amb llet de vaca. Sí, amb llet. Però la meva mare, no sé, quan tenia mal de queixal es prenia xocolata amb ruda. Sabeu el que és la ruda? És una planta que fa pudor olor. A mi, per exemple, m'agrada, però és una olor que ofèn una mica. Si, quan no saps què és, dius, puf, ja pudor que fa aquesta planta. Sí, és molt potent. I llavors s'infusionava la ruda en la xocolata i la feia amb aigua. I a mi m'encantava, perquè a més sempre m'han agradat molt les coses amargantes. I la versió de l'aigua m'agradava moltíssim. Moltíssim. Perquè, clar, té més gust de xocolata. Queda menys cremosa. L'altra la té. Exacte. Però, bueno, com a berenar, està molt bé. Amb llet. No sé, m'havia semblat veure alguna altra mà. Sí, era jo, però era per lo mateix. Ah, mira, telepatia. Vale, doncs va, ara tastarem, començarem per aquesta. Bueno, suposo que també us deu sonar, la Xocolata Soler, perquè és una de les fàbriques també que tenim més antigues i que... No? Ah, ostres! No, era com la xocolata del Granada, aquesta. Sí. La xocolata de... Sí. La xocolata del Granada. Aquí és aquesta xocolata, aquí també. Sí, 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 aquesta no us escolta. Aquesta sí, no? Aquesta sí. Aquesta sí, eh? No, la Soler no. Bueno, és la mateixa, és que... Sí, és la mateixa. La mateixa fàbrica. El que passa és que tastarem aquesta, perquè és la de llit, i com que amb tot hem d'anar tastant de lo menys a lo més, doncs... Sí, una és el Més i l'altra és la Soler. La Soler és la mateixa marca. Totes són Soler, aquestes que tastarem així. Però potser n'haurem de trencar més perquè veig que... Passo darrere? Sí, passa. Passa darrere, mira. Farem una cosa, estem tastant aquesta. A veure, si no li arribi, ja directament la trencarem. Té un gust diferent. Passeu-la per allà darrere i aneu-la, perquè no arribarà segur. Aneu-la trencant i ja està. Clar, aquesta és... El berenar. Sí, a mi la xocolata amb llet no m'ha agradat mai, A vegades em tasto alguna que, mira, justament l'altre dia a on era, al fòrum gastronòmic, hi havia l'Enric Rovira, que és... Bueno, aquesta xocolata que té la forma de la rajola de Barcelona, que s'ha fet tan internacional, és de l'Enric Rovira. I em va dir, mira, que deixaré tastar uns torrons. Ai, perdó. Uns bombons, no, uns bombons. I com que era molt d'hora al matí, vaig dir, bueno, va, un llet, però no m'agraden, la xocolata amb llet, però és que estava tan bons, veus? Tan riquíssim. Perquè, clar, els cacaus que utilitza, doncs, són tan bons. A mi també. Jo és que sóc, i és curiós, perquè quan era petita m'agradava el finat, m'agradava el bitter, la tònica, que quan ets nen normalment no et solen agradar aquests gustos. I m'agraden molt les coses amargantes. Em vaig sorprendre un dia quan ho vaig analitzar i vaig dir, el que més t'agrada és les coses amargantes, també les picantes. Sí. Bueno, doncs ara hem fet una miqueta un bloc. Aquesta porta llet, ja? Sí. Aquesta porta llet. Ara en aquesta ja heu de fer una miqueta aquella anàlisi de dir, bueno, per arribar al 100 i hem posat una mica de cada cosa.
Llavors tastarem aquesta d'aquí, que farem el mateix, perquè sembla que tampoc n'hi haurà prou. El primer, sisplau. Jo tenc el primer, no? I si no, no deus ser posat allà. Aquesta és la bitter, aquesta és nostàlgia també, aquesta. Molts dies passa. És que és veritat. Sí. De garrofes en havíem menjat. Sí, i tant. I tant. I tant, i tant. El meu germà que té cavalls. Increïble. Més és dolça. El meu germà em diu, no promocionis molt la garrofa perquè ell té cavalls, que després ens la pujaran molt. Ja, clar. No sé si arribarà o no. Arribarà? No, eh? No. No. Mira, que per aquí he vist que us havíeu sí. quedat amb la... Bueno, aquesta és diferent, és diferent. També és una mica de les antigues. No estem parlant de la recepta original, aquella de xocolata a la pedra, però sí que és... Sí, però són les xocolates també antigues. No tant, però també són les xocolates de la nostra... de la nostra pàgina de sabors, bueno, potser aquí hi ha alguna cosa, eh? Uns quants de vosaltres havien prenat això. Sí, i tant. I tant. Sí, exacte. Tot el sí, que ens ensenyes està al mercat, no? Sí. Sí, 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 sí. I en tenim moltes més, per exemple, aquella fàbrica que hem vist que us posaven ells, que us he assenyalat fins a foto, aquella fàbrica és Blanchard. Blanchard. I Blanchard està fent xocolata d'origen. Quan sentiu xocolata d'origen és el Lintobar, aquest que us he explicat. I és perquè, clar, el cacau, igual que el cafè, unes transaccions bestials. Es compren a futurs. I es compren amb unes quantitats molt grans i a més s'encomanen com d'un any per l'altre, és a dir, és molt monopolitzat. I el cacau que arriba a sacs i poden haver-hi sacs de diferents orígens o barreges de diferents orígens, però arriba i arriba, i és el que arriba. I a partir d'aquí s'elabora. I només a algunes empreses que ja estan fent això o directament aquests xocolaters que a petites partides es poden permetre a rebre un cacau diferent, perquè el cacau que arriba al port de Barcelona arriba un vaixell i tothom ha de menjar d'aquest cacau. El que passa és que sí que cada xocolater té la seva recepta, perquè estem parlant d'aquestes proporcions, estem parlant doncs, que també es poden posar algunes aromes com la canyella o com la vainilla i algunes altres aromes que també es poden incorporar a la xocolata. Per tant, després sí que a partir d'aquella matèria primera, diguéssim estàndard, es pot treballar i personalitzar-ho, eh? Però si a més ja tenim això altre, ara aquesta d'aquí és ecològica aquesta, és un 73%. Aquesta l'he posada... No, aquesta continua sent soler encara. Però per exemple... Ai, ara ho passo si vols. Sí? No, no, vés, però vull dir, ara em passaré per si algú vol més d'aigua. Ja passa. Passeu? Perdona. Em poso tant si de cas em vol, si hi ha algú més em vol. Oi, mare. Escolta, i per saber aquestes xocolates del Lintobar, com ho sabem si ho són o no? Com ho posen? Sí, en moltes ho posen. Aquesta arribarà, aquesta, o no? Arribarà? No ha arribat encara. No. Bueno, però jo crec que no arribarà, eh? Jo crec que no arribarà. Us dic, doncs... Normalment no fiquen més a la cama. Aquesta li... És molt bona, sí, és molt fina. Eh? Molt fina. Aquesta és ecològica. Bueno, no, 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 no
aquesta també és meva. Em sona d'haver-la. Sí. Aquest format el veureu amb molts sabors. Amb gerds, amb moltes coses. Aquesta és la que fan, diguéssim, natural, però a partir de cacau viu. Veieu, hi tenim. I el Vintubar, quina marca és? No, cap marca. El Vintubar? No, no, quina? No és cap marca. No, ja ho sé, ja sé que no és una marca. La Char, per exemple, us he dit que fa... No volia dir això, la pregunta no està bé. Com ho reconeixem? No la marca, sinó com ho reconeix. Us ha de dir xocolata d'origen, per exemple. Xocolata d'origen és una bona manera de saber que és d'origen. Heu d'inspeccionar els paquets. Heu d'inspeccionar els paquets. Jo dies endarrere vaig fer un... d'avui, que també justament era dissabte, a Vegas, i em vaig aturar perquè em van trucar, però no és veritat. M'havien enviat un telegram, però no l'havia obert, i havia dit que s'havia portat més gent. Jo vaig pensar, jo sempre he tingut de ningú, no m'agradaria mai que algú es quedés sense tastar la xocolata, i em vaig parar en un supermercat que crec que era un Carrefour. Crec que era un Carrefour. I hi havia un prestatge de xocolates, no us enganyo, era molt gran, una prestatgeria molt, molt gran. Però no vaig trobar cap xocolata... Bueno, hi havia alguna marca, hi havia alguna meta, una o dues, em sembla que eren marques fetes aquí, però que totes eren xocolates de sabors, i clar, a mi no em servien. Perquè això ja ho triareu vosaltres, si us agraden pistatxo o us agraden panses, ja anireu vosaltres a inspeccionar. No em sabia ni vaig... Clar, el que és curiós és que dius, us asseguro que era un prestatge que era aquesta paret amb la porta inclosa, que jo vaig pensar, uah, trobaré de tot. No hi havia cap xocolata a la pedra, per exemple, ni aquesta, que és de... que és molt comercial, perquè... Aquesta també va passar el mateix que us explicava, amb els licors Jolong. Va passar el mateix, aquesta és una fàbrica molt antiga de Gramunt, que doncs fa uns anys ja va córrer el risc de tancar-la i Torrons Vicenç la va passar. I llavors la... Però vull dir que no tenia ni aquesta de xocolata. És increïble. No tenim nom. No tenim nom. No tenim nom. És que és històric. No hi havia... No hi havia aquest. No hi havia... És que no es veuen. És que no hi havia... Mira, ara mateix em poso de pinta de mira, però de la ràbia que m'arriba a fer... I on te les has d'anar a buscar? A llocs més... A botiguetes més ecològiques? Jo em vaig parar en aquest supermercat que no... Jo normalment en el Carrefour no hi vaig a comprar. Sí, pot ser. A la meia de Galonia es poden també trobar. És a dir, que el botiga és molt més formal d'aquest moment. I aquí hi ha una botiga que hi ha posat els cofres. I també ho hem de demanar. També, a veure, els consumidors... També tenim eines, nosaltres. És a dir, també està bé, doncs mira, no trobem res i comprem. Jo vaig comprar-ne dues, que són aquestes que ara us deixaré tastar, que són molt bones. Però no eren els exemples que jo volia donar, d'acord? Però bé, dit això, ens les menjarem i veureu que estan molt ben elaborades. Però jo perquè va ser una necessitat, però jo soc bastant, bé, tocadora de nassos, perquè penso que algú altre ho ha de dir-ho i llavors ens ho faig. Però com que no n'hi havia cap més, doncs comprem la pell. Però també podríem no comprar-ho i al mateix temps... I demanar-ho. Perquè clar, en el moment en què hi ha una botiga, inclús també en una gran àrea, repetides persones, sí, és més difícil, però bueno. Una botiga, una gran àrea, però no ens podem... No, perquè pots escriure també per internet, doncs pots fer una miqueta de... Bueno, compromisos amb un cel que ha d'empresa. Però no ens podem aturar perquè pensem que passarà. O sigui, no podem aturar-nos perquè pensem que el que nosaltres direm no arribarà enlloc.
diguem-ho, si no arriba enlloc, mala suerte. No comprem, però no ens podem aturar abans. Però totes les superfícies ja tenen la seva fàbrica. Però és que, a veure, sí, segurament que sí, però repeteixo, amb una granària és una pedra dura de picar, eh? Però no obstant així, us en faríeu creus, eh? A vegades, del que podem aconseguir. I, per exemple, aquesta xocolata que us estic esmentant repetides vegades, perquè jo no en sóc una enamorada, de la xocolata creu, us serà dificilíssim, per no dir impossible, de trobar enlloc. Quina? La creu, aquesta xocolata que us estic esmentant, creu. Creo, creo, con creo en Dios, no creo. Creo la chocolata. Porque no sé si creo. Com és possible quan el dia que la trobeu, anem cap a les Terres de l'Ebre, la trobareu a les Terres de l'Ebre perquè en aquesta persona li és impossible obrir mercat aquí. Li és impossible. Però a veure, és que els consumidors, ara perquè no sabem que... Fins ara no ho sabíeu que existia, però si per exemple ho demaneu en una botiga a la que hi hagi tres persones que ho hagin demanat, diran, ai, tal, tu això m'ho demano molt. Sí, però tu és a partir de Sant Carles de la Ràpita... No, he dit que no doni l'abast, no. No aconsegueix traspassar el territori. No. Ell té una fabricació que podria arribar a ser limitada, perquè és manual. Però ell no l'exaudida. La creu. A partir d'on es pot trobar, per exemple, Sant Carles de la Ràpita, Amposta... Exacte. Tota aquesta part d'aquí la trobarem. També en grup es pot visitar la fàbrica, es pot anar a visitar. La fàbrica està a Tortosa. És Tortosa. Carrer Mas de Pobrans. Ja us veig el proper. Creu. Penseu, creu en tenir. Ens ho podem pensar. És una llàstima perquè a les Terres de l'Ebre que... Bueno, les sabem posar en el mapa per al Delta, però les Terres de l'Ebre són molt més grans, eh? I a tota la ribera de l'Ebre, a la Terra Alta, són increïblement boniques. Jo sóc una gran reivindicadora de les Terres de l'Ebre i intento sempre escombrar cap allà perquè és que sembla mentida que com la Vall d'Aran està tan a prop, perquè només triguem 3 hores i mitja, 4, i Tortosa estigui tan lluny, que està a una hora i tres quarts. Abans trigaves més, però ara... Bueno, abans trigaves més, però ara això sí, 18 euros, eh? De peatge, això també ho dic, eh? Vaig fer ahir, no abans d'ahir, 18 euros i alguna cosa, eh? Sí, des de... vaig agafar al final, sí que potser l'havia agafat Tortosa, perquè venia de Castelló, bueno, del Maestrat. No sé si la vaig agafar al Pont d'Arbona. Sí, molt, molt maco. Però bueno, és igual. 18 euros fins a Martorell. És una altra cosa d'aquelles que també ens hauríem de posar una miqueta les piles i... Ara vam sortir a Amposta i el que dius, i vull dir... A partir d'allà, això de gratuït, a partir de l'any 2020. Ara aquesta que tastarem, que ja us ha passat una miqueta, no? La resta del gustos? Amb l'aigua, heu anat bé? Queda en peu, això. Doncs ara aquesta ja és la xocolata d'aquestes, que està elaborada per una gran empresa, perquè aquesta és l'E, però que de veritat està molt bona. Perquè a més també tenim molts bons productors petits i també dintre dels petits n'hi ha alguns de mediocres, eh? O sigui, no ens imaginem que el tamany del productor o del elaborador és un símbol de qualitat, és una altra cosa que també hem de canviar el xip, i a vegades viceversa. El que passa és que hauríem de potenciar tots els bons productes fets per persones que encara donen com a garantia la seva cara, la seva... Són ells els qui ho garanteixen, que aquestes grans empreses. Però això sí que ja és un exemple d'aquestes xocolates d'origen que ara heu d'obrir una miqueta al paladar per notar una mica la diferència. Ja n'heu notades abans, de diferències, quan les heu tastat, però ara aquí li heu de buscar unes carpetes de sabors, doncs
més florals, més, més, més frutals, més... En fi. No t'agrada? No? Veus? Això, cadascú... Jo, és que té un sabor molt diferent. Té un sabor molt diferent. I és un cacau d'origen, aquest. Mira, aquesta es diu l'Atelier, ara espera que jo sense les ulleres... Aquest és un, que seria això del vinto... Sí, això seria... seria un vinto bar. El vinto bar. Rau és una altra paraula d'aquestes modernes que també a vegades poden semblar una cosa comercial. A sota del rau aquest, ara que em poso les ulleres i llegeixo, tostada suave. A mi m'agrada. Què passa amb el tostado? Quan hem esmentat el tema dels, dels cacaus aquests que estan fets per guanyar cèntims, igual que amb els cafès, repeteixo, és molt, molt, molt semblant, els havíem de torrar bastant. Bastant, bastant. Imagineu-vos, us en recordeu del torrefacte? Del torrefacte? Que era no torrat, sinó més a més torrat amb sucre perquè quedés rèquid i torrat, perquè havíem d'amagar... Era reclamat, ja. No, no, perquè és que la base del, del, del cafè o la base de la fava de cacau no era bona. No tenia, potser, fins i tot bon gust. Llavors havíem d'anar a buscar el, els torrats i amb els amargs, com que després ja hi posaríem el sucre i tot això. Bon mal. Exacte. Què passa amb els vintobar? Que com que des del moment en què es poda, es recull, es fermenta, s'asseca, es transporta, es rep, es torra i es manipula, tot aquest procés, totes aquestes fraccions del procés per arribar al 100, s'ha fet perfecte, s'ha fet amb la màxima cura. Per tant, en el torrat, no hi hem d'amagar-hi res, només hi hem de buscar-hi el punt de l'aroma, perquè el cacau, a part que l'hem de treballar, l'hem de torrar, perquè llavors és com tubet. Heu menjat alguna vegada alguna xocolata d'aquestes que porta els nips? Els nips és directament la fava xafadeta, és com cruixenteta. Doncs